El projecte que presentem s'emplaça a Tuixén. Tuixén és un poble de la Vall de l'Avança, de l'Alt Urgell, i el nostre projecte és un projecte que abarca diferents àmbits, sobretot el tema cultural, esportiu i de salut. El desenvolupem en un terreny rústic, a tocar en el poble, i els objectius d'aquest projecte volta al voltant de la figura de les trementinaires, que eren senyores que recol·lectaven plantes i elaboraven remeis. És un projecte que al final compta amb diversos espais, un que és el museu a l'exterior. Traiem el Museu de les Trementinaires a l'exterior, per tant podem veure, tocar i aprendre de les plantes medicinals que tenim a la zona i que formen part també del Parc del Cadí-Moixeró. Per altra banda tenim un espai on és un espai d'aigua, una zona on ens podem banyar i poder a la vegada doncs, tenir no, un envelliment actiu, podem difondre també la cultura de cohesió social, sobretot en un espai on estem a gust, podem donar un altre recurs en el turisme, val? Per poder compaginar amb l'oferta que tenim actualment i, a part, també podem donar no, importància de la zona on estem, sobretot submergint-nos en l'espai que som, és a dir, a plena natura. Tenim una tercera part en aquest projecte, que és la que ara de moment no desenvoluparem, que està pensada en aromateràpia, val? Tractaments per la salut, que té molta relació precisament no, amb els beneficis d'aquestes plantes que nosaltres podem tenir al nostre entorn. Per tant, és un projecte global que a la zona del Parc del Cadí-Moixeró no n'hi ha cap igual i que considerem que és una proposta a fer, sobretot en zones com les nostres, de què relacionem cultura, un equipament lúdic i a la vegada també de benestar. Per tant, considerem que és un projecte molt atractiu i sobretot pensant per als que vivim i els que veniu a visitar-nos.